ja els va bé, i a nosaltres, doncs, sembla que també. Tampoc passa res perquè el preu final de la fruita i la verdura multiplica per 5 el preu que reben els agricultors. O sigui, si et costa €1, al pagès ja has pagat 20 cèntims. Completament lògic, no? Total, si ningú vol fer de pagès perquè no es valora la seva feina, actualment a Catalunya, per cada agricultor de menys de 35 anys n'hi ha 18 de més de 55 anys, ja importarem els aliments d'un altre país. Que el 35% del territori que ara són camps es convertirà en bosc. Millor, aleshores podrem anar a buscar molts bolets. Bé, també desapareixeran moltes espècies d'animals de plantes, hi haurà grans incendis i ja no veurem fotils amb enllest ni menjar les espigues del blat. Però són mals menors. Espera. Potser no són tan menors. Resulta que només a Catalunya hi ha més de 300 plantes silvestres comestibles. Sí, males herbes que es poden menjar. I més de 1.000 varietats agrícoles que no es cultiven ni es troben en els comerços. No les coneixem ni sabem com utilitzar-les. Clar, ningú no ens ho ha explicat. Però es veu que està demostrat que són igual de bones que l'enciam, les pomes o les maduixes del supermercat. I resulta que són plantes que es poden cultivar de forma molt senzilla sense utilitzar productes fitosanitaris, precisament perquè estan molt adaptades al territori. O sigui, que a banda de tenir un contingut nutricional molt interessant, tal com han determinat els científics, no hi ha excuses per no cultivar-les en ecològic, que ja aniria bé, perquè actualment només un de cada 10 camps és ecològic. A més, els agricultors poden conservar i intercanviar les llavors d'aquestes plantes sense cap mena de problema. Així, ja no els caldrà dependre de les grans multinacionals. Tècnicament, d'això se'n diu recuperar la sobirania alimentària. I també és fàcil que a partir del cultiu d'aquestes plantes es desenvolupin nous sistemes de comercialització. Potser no calen 5 intermediaris, amb un ja es faria el fet. Per aconseguir que el preu final sigui el mateix, però que a diferència del que passa ara, els pagesos en reben un percentatge digne. Així, potser més joves voldran ser pagesos o pageses. Potser decidiran que deixen d'utilitzar productes fitosanitaris. Potser ens proporcionaran aliments variats, de qualitat, de temporada i de proximitat. Potser preservaran els camps que tant ens agraden. I potser seguiran mantenint vives les zones rurals de Catalunya. Per tant, potser la dèria no són les plantes oblidades. Potser la dèria és construir un futur millor.